Doncs avui comencem aquest espai ben atents al temps que vindrà perquè em sembla que la cosa promet de cara al cap de setmana. L'Eloi Cordomí m'ha fet venir aquí al peu del Jumbo, no sé exactament per què. Eloi, per què aquí, al peu del Jumbo? Mira, Anna, aquesta setmana vinc molt emocionat i content i t'he proposat que vinguis aquí a la cota 1900 perquè és on s'espera la nevada més important. Podrien caure uns 20 centímetres, fins i tot més de 30 en cotes una mica més altes. I per sota d'aquesta cota també nevarà, el que passa que en algun moment la neu podria anar barrejada amb una miqueta d'aigua. Ens fas una mica la previsió més detallada de cara a divendres, dissabte i diumenge? A veure, començant per divendres, que serà quan ens passa aquest front, que a més anirà acompanyat amb vents al sud, i allò són les condicions perfectes perquè caigui un bon tou de neu aquí a Masella, al sud de la Cerdanya, a la zona del Cadí, del Moixeró, amb una cota que divendres anirà passant dels 1.400 als 1.800 metres, i el gruix de la nevada caurà sobretot a la tarda i a la nit, a més anirà acompanyada de força vent. Llavors dissabte s'allunya el front, el que passa que no farà net del tot, tindrem núvols, clarianes, algun ruixadet de neu que encara es podria escapar, i la cota de neu, la bona notícia és que torna a baixar cap als 1.400 metres. Dissabte serà un dia fred i potser la tarda tornarà a ventar les cotes altes. I en canvi diumenge, temps radicalment diferent, amb més sol, temps més tranquil i temperatures que durant el dia s'aniran recuperant. Fantàstic, va, i per acabar, algun meteoconsell que ens puguis donar de cara a aquest cap de setmana? Home, aquest cap de setmana és molt senzill. Primer, aprofitar-lo molt bé perquè serà un dels bons de la temporada. I després jo diria que aquelles persones que els agradi esquiar amb un tou de neu acabat de caure, que aprofitin dissabte al matí. I en canvi tots aquells que vulguin esquiar amb un temps més tranquil, amb sol i bona neu també, diumenge serà el seu dia. Fantàstic, moltíssimes gràcies, Eloi, i si et sembla ens retrobem la setmana que ve. I tant que sí, bona esquiada! Doncs cap de setmana que pinta molt bé per la nevada, però també perquè aquí a Masella s'obriran moltes més pistes i remuntadors, com per exemple aquest, el Jumbo Tosa, el TGV i molts d'altres. I a més 100% del desnivell esquiable obert. Esquiar aquí a Masella, un dia com avui, és fantàstic. Poder aparcar al pla, pujar fins a la Tosa, esquiar amb aquesta neu pols i tenir tot el desnivell obert. Hem arribat abans de les 9, com sempre. Hem pujat directament fins a dalt de tot i a partir d'aquí hem fet una baixada des de dalt fins a baix de tot i estava espectacular. La Tosa, per la qualitat de neu que té, que és totalment pols, amb aquestes temperatures negatives. A dalt a la Tosa, que la neu era molt fresca i a més feia molt fred i s'esquiava com a ple hivern. Home, una de les coses millors que té Masella per mi és quan pots fer tot el desnivell. I des de dalt fins a baix és una baixada espectacular. Són més de 900 metres de desnivell i, hosti, tal com està la neu avui, estava espectacular. I el millor és que tot això ens està passant un 17 de novembre, o sigui, encara ens queda per davant tota una temporada i disfrutar com hem disfrutat avui amb aquesta neu al mes de novembre, hosti, no ens ho podíem pensar de cap de les maneres. Ha sigut fantàstic. Estava impecable, la pista superben trepitjada, ens hem passat superbé i després el tros final dels enamorats, hosti, estava perfecte, però perfecte. L'arribada fins a baix, des de dalt, ha sigut superguapa. Junts.